Marc Candela, alcalde de Martorelles, és el nou president del Consorci del Parc de la Serralada Litoral. Durant els pròxims 4 anys, Candela és el màxim responsable d'aquest ens i es fixa dos reptes. Materialitzar el procés per ampliar el parc i dignificar les entrades a la Serralada Litoral, sobretot des del Vallès. Molt content, molt satisfet i sobretot amb molts reptes i amb molta feina per endavant, perquè és un parc que volem que s'acabi de materialitzar la seva ampliació. És una ampliació doncs, que fa més de 10 anys que ja estem treballant. Bona nit. L'associació Àmbit B30 vol donar un impuls a la formació professional. Es vol confeccionar un mapa que marqui les necessitats de les empreses i fer una formació d'acord amb aquestes necessitats. Volem doncs, fer aquest mapa formatiu per caçar aquestes necessitats. Al final el que volem és que les empreses tinguin mà d'obra a prop de casa seva i que els joves, i no tan joves, no? Dels nostres territoris trobin feina també. Avui és el Dia Mundial per l'erradicació de la pobresa. Al nostre territori hi ha entitats que treballen amb aquest objectiu i per això dia rere dia ajuden a les persones que més ho necessiten. Un exemple és la tasca que fan des de Creu Roja de Mollet, Baix Vallès. Aquest any la Creu Roja Mollet Baix Vallès ha atès prop de 2.000 persones. Des de l'entitat treballen cada dia per tal de combatre la pobresa des de diferents àmbits amb l'objectiu de satisfer les necessitats bàsiques dels seus usuaris i, per tant, millorar també la seva qualitat de vida. Per això fan entrega de vestuari, aliments i també material escolar, entre d'altres. Tu pots estar treballant i la precarització del mercat laboral també ha fet que es parlin de pobres treballadors. Ayudar en esos cursos, tú sabes que hay personas que no tienen trabajo, no pueden pagarse un curso. Entonces, esa es una gran ayuda para nosotros los que no podemos. Avui a l'informatiu coneixerem quin és el procés de reciclatge que segueixen els taps que es dipositen als quatre cors de Mollet. Veurem qui s'encarrega de recollir-los, portar-los a reciclar i què se'n fa amb els diners que s'aconsegueixen. Uns cors que ja han donat els seus primers fruits, dels que diferents centres s'estan beneficiant. Una manta que potser l'estires a sobre del nen i el nen pot sentir el pes d'aquesta manta i pot treballar totes aquestes sensacions que són més del cos. És un gronxador amb el que l'adult l'acompanya molt el nano, però també és un gronxador amb el que el nano pot quedar-se sol, no? I una mica pues, relaxar-se. I avui en Esports, Albert, parlarem del Karate Montornès. I de l'èxit del Karate Montornès, que ha aconseguit 10 medalles en la darrera edició del Campionat de Catalunya. 5 d'aquestes medalles han estat d'or, n'hi ha hagut una de plata i han obtingut 4 bronzes. D'entre els participants montornesencs destaca Isaac López, que ha sumat un or i una plata, però sobretot Judit Anguera, que s'ha fet amb 2 ors. Estic molt contenta, anava amb moltes ganes després d'haver fet la final de la Lliga Nacional fa 2 setmanes i la veritat que anava amb opcions de 2 copes. La final vaig estar bastant satisfet i bueno, al final vaig poder quedar campió. Hola, què tal? El dimecres el Baix Vallès ha de tenir una miqueta de tot. Que ningú s'espanti al matí, que és quan tindrem més núvols, fins i tot en algun moment alguna pluja dispersa, anàrquica, irregular, ràpida, fugaç. Després, el migdia i la tarda de dimecres seran de força més sol i tornarà a fer molta escalforeta. L'alcalde de Martorelles, Marc Candela, és el nou president del Consorci del Parc de la Serralada Litoral. D'aquest ens formen part tots els municipis que estan dins del parc i Candela assumeix aquest nou càrrec amb diversos reptes. D'aquesta manera, Marc Candela pren el relleu Andreu Boix de Tallà i serà responsable de l'ens durant els pròxims 4 anys. Des de fa molts anys, el Consorci del Parc de la Serralada Litoral està treballant per ampliar el parc. Fa una dècada, la justícia va tombar el projecte i un dels reptes de Marc Candela, el nou president de l'entitat, és poder enllestir aquest procés i materialitzar aquesta ampliació. Molt content, molt satisfet i sobretot amb molts reptes i amb molta feina per endavant, perquè és un parc que volem que s'acabi de materialitzar la seva ampliació. És una ampliació doncs, que fa més de
de 10 anys que ja estem treballant, que la vam aprovar, però que després ens judicialment ens la van tirar en compte, i per tant acaba de materialitzar aquesta ampliació, fer-la possible, i també doncs, que el parc sigui miri a les dues vessants, que miri al Maresme, com ja hi mira, però també miri cap al Vallès. Un altre dels objectius que es planteja Candela és treballar per millorar les entrades i sortides del parc, sobretot des del Vallès, dignificant els espais d'accés a la serralada litoral, un parc que uneix el litoral amb les valls interiors i que a més està ple d'història amb dòlmens i restes arqueològiques d'època ibèrica, ermites i castells. A millorar els serveis, les entrades i sortides de la ciutadania al parc, la qualitat ambiental del parc, però també, i amb la línia aquesta que deia, les entrades i sortides, com treballem aquesta gestió entre allò urbà i el parc, pel que té a veure doncs, des del senglar, els accessos motoritzats al parc, tot aquest àmbit doncs, l'hem d'acabar de treballar bé. El Consorci del Parc de la Serralada Litoral està format per 15 municipis, la Diputació de Barcelona, la Generalitat i els Consells Comarcals del Vallès Oriental i del Maresme. L'associació Àmbit B30 ha donat el tret de sortida al pla de treball per l'any vinent. Han fet una trobada amb institucions públiques i privades a l'Ajuntament de Mollet per establir quins són els reptes que tenen en un futur més pròxim. L'impuls de la formació professional centrarà el pla de treball de l'any vinent de l'associació Àmbit B30. Entre els seus objectius hi ha el de confeccionar un mapa formatiu de les necessitats de l'economia del territori. Al final necessitem que els joves estiguin formats en coses que les empreses necessiten. S'ha de lligar aquesta connexió. De res serveix que hi hagi gent formada en aspectes o àmbits que la indústria, no? En aquest sentit de la B30, no necessita. I per tant volem doncs, fer aquest mapa formatiu per caçar aquestes necessitats. Al final el que volem és que les empreses tinguin mà d'obra a prop de casa seva i que els joves, i no tan joves, no? Dels nostres territoris, trobin feina també. Un altre dels temes importants d'aquesta associació, que treballa per la consolidació, creixement i promoció de l'eix de la B30 com a pol econòmic i industrial del sud d'Europa, serà el de treballar al llarg de l'any vinent en el pla d'infraestructures. Sí, no? És un agent important i, per tant, un lobby, podem dir, no? De pressió per demanar des del territori què necessitem. Evidentment, la política de decisió a vegades està a la taula de la Generalitat, a vegades estarà a la taula de l'Estat, però necessitem coordinar aquestes sinergies que tenim, aquestes necessitats públiques i privades, perquè treballem els dos per posar sobre la taula què necessita el territori i demanar-ho allà on s'hagi de demanar. L'increment de les energies renovables, com seria l'energia solar, tant des de l'àmbit privat com des del públic, és un altre dels objectius de l'àmbit B30 pel 2024. Oriol Ramon repetirà per tercera vegada com a president d'Esquerra Republicana al Vallès Oriental. La de la Garriga ha estat l'única candidatura presentada al Congrés Regional, que el partit ha celebrat aquest dilluns a Vallromanes, on ha rebut 56 vots a favor d'un total de 59 participants a l'Assemblea. Durant la seva intervenció, Ramon, que ha presentat una candidatura sota el lema «Tornar a ser imprescindibles per la ciutadania», ha posat en valor la feina feta al darrer mandat, com la lluita contra el quart cinturó, i ha avançat alguns dels objectius a partir d'ara. Entre ells, seguir apropant-se al carrer per recuperar suport electoral. És una candidatura única, per tant, per això doncs, hem sortit reelegits com a equip que durà un altre cop doncs, la presidència i totes les secretaries de la Federació Comarcal d'Esquerra. Demà Protecció Civil farà una nova prova d'activació de les sirenes del Pla Secat, és a dir, de risc químic. La prova es farà a les 11 del matí i sonarà a diverses comarques, entre les quals el Vallès Oriental. Aquí al nostre territori sonaran dues alarmes, a Montornès i una a Parets. Abans de fer sonar les alarmes, la població rebrà una alerta de la Protecció Civil al mòbil, informant de la realització de la prova, i després sonaran durant 15 minuts les sirenes de risc químic. Diversos centres escolars també faran un simulacre de confinament en cas d'accident químic. Avui és el Dia Internacional per l'Erradicació contra la Pobresa. Precisament aquest és un dels objectius de la Creu Roja Mollet-Baix Vallès. Bona nit, Pau Sepúlveda. Quin és el perfil de persones que tenen?
Bona nit, Alba. Doncs amb el pas del temps la pobresa ha evolucionat, s'ha transformat sobretot pel que fa al perfil de les persones que venen sol·licitant aquesta ajuda. Abans eren sobretot gent gran, immigrants que venien en aquest centre, mentre que ara són persones del nostre territori que, malgrat tenir una feina estable, doncs opten, o millor dit, el seu sou no els permet cobrir aquestes despeses. Com dèiem, ens trobem en una situació que no millora. Aquest 2023, aquí a Creu Roja, Mollet, Baix Vallès, s'han atès prop de 2.000 beneficiaris, el que inclou tant les persones que sol·liciten aquestes ajudes com també els seus familiars. Una tendència que s'espera que creixi de cara a aquest 2024. Des del centre es treballa cada dia per tal de combatre la pobresa des de diferents àmbits, com per exemple podria ser amb l'entrega de material escolar, també d'aliments o fins i tot de vestuari. I és que aquí s'atenen famílies de tota mena, de totes edats, de tots tipus, que venen, que potser fa uns anys doncs, tenien aquesta situació estable, normalitzada, però que per conseqüències de la vida doncs, han acabat caient a la pobresa, i per això moltes d'aquestes famílies venen aquí en aquest centre per formar-se i aconseguir un treball que els pugui treure d'aquesta situació tan desfavorable. La pobresa no vol dir que estiguin tots els membres de la família desocupats, tu pots estar treballant, i la precarització del mercat laboral també ha fet que es parlin de pobres, treballadors. Vull dir, s'ha diversificat, és diferent els perfils del que ens arriben. Va ser una formació per ajudar-les i estar sempre ahí apoyando de lo que pueden, de ya sea en esos cursos, porque a ver, ayudar en esos cursos, tú sabes que hay personas que no tienen trabajo, no pueden pagarse un curso. Entonces, esa es una gran ayuda para nosotros los que no podemos. Dos dels temes que preocupen a la Creu Roja Mollet Baix Vallès darrerament són la problemàtica de salut mental que hi ha en molts d'aquests casos i també la pobresa energètica. Per això es fa un assessorament i un acompanyament a aquestes persones amb l'objectiu de millorar la seva qualitat de vida. Moltes gràcies, Pau, per explicar-nos la tasca que fa aquesta entitat per combatre la pobresa. Nosaltres ara continuem endavant i ho fem parlant de solidaritat. Dipositar els taps de plàstic que algun dels quatre contenidors en forma de cor instal·lats a Mollet ja dona els seus fruits. Tant l'Escola d'Educació Especial Can Vila com el CEDIAP han pogut incorporar material pedagògic i joguines en els darrers temps. Gràcies a l'aportació dels taps de plàstic que fa la ciutadania de Mollet, els quatre contenidors en forma de cor que hi ha a la ciutat, tant l'Escola d'Educació Especial Can Vila com el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, el CEDIAP, han pogut comprar material pedagògic i joguines pels infants. Una brigada del taller Alborada s'encarrega de recollir-los de manera periòdica i portar-los a la deixalleria. Pues para vender... vender los tapones de reciclaje sobre todo material de chocolate para los chavales del cole, sí, para los chavales del cole y CEDIAP. Els diners obtinguts es divideixen entre els dos centres perquè puguin fer petites compres de material pedagògic. Entre les últimes adquisicions del CEDIAP hi ha diversos jocs i aquesta manta sensorial. A la sala de psicomotricitat o a la sala sensorial els interessava una manta sensorial que és per treballar les sensacions proprioceptives, per la percepció del cos, no? I bueno, és una manta que potser l'estires a sobre del nen i el nen pot sentir el pes d'aquesta manta i pot treballar totes aquestes sensacions que són més del cos. A més dels contenidors del Parc de Can Borrell, Plaça Andalusia, Rambla Fiveller i el barri de Lourdes, el CEDIAP ha incorporat un contenidor de recollida pròpia al costat de la recepció. Qui també fa recollida pròpia per reforçar la campanya és l'Escola d'Educació Especial Can Vila. L'aportació de les famílies permet omplir sovint la furgoneta amb bosses industrials plenes de taps que acaben a la deixalleria.
Entre les darreres adquisicions, jocs motrius de fusta i aquest gronxador. I és un gronxador amb el que l'adult acompanya molt el nano, però també és un gronxador en el que el nano pot quedar-se sol, no? I una mica pues, relaxar-se, sobretot quan nanos que tenim que són molt moguts, vale? O que necessiten molt moviment, pues, també a vegades els hi va bé poder parar, vale? I estar en un lloc que els recull. Vale? I és aquest gronxador que també ens ha permès comprar amb aquests dinerets dels taps. La recollida de taps de plàstic permet conscienciar de la importància de reciclar i alhora esdevenir una petita guardiola per fer projectes i millores als centres especials. Mollet ha tornat a viure una marató de 12 hores de jocs de taula, una activitat impulsada per Abacus i que ha tornat a ser un èxit amb més de 1.300 participants. L'objectiu d'aquesta proposta, apropar a les famílies diferents novetats en el món dels jocs de taula i passar una bona estona a provar-los. El Mercat Vell de Mollet s'ha transformat amb motiu de les 12 hores de jocs de taula. A l'interior pràcticament no hi cabia ningú. L'activitat ha atret a moltes famílies que han pogut gaudir de la proposta. A més, han tingut l'oportunitat de provar molts d'aquests jocs. N'hi havia més de 150. Dona l'oportunitat de conèixer jocs que no han jugat mai, perquè així aprofitem si després podrem comprar algú o demanar-li als Reis, ara que ve Nadal o el que vulguem. Fomentar els jocs de taula pels petits i amb els petits venim aquí i ens ho passem pipa. Este juego nos está gustando mucho porque puedes jugar dos, podemos jugar más, entonces es un juego que te da mucho juego. Aquesta és la segona edició de les 12 hores de jocs de taula, que impulsa l'Abacus. En aquesta ocasió s'ha superat el miler de participants. Hi ha 8 taules amb 8 proveïdors diferents, que cada proveïdor aporta el seu joc estrella i en el qual fan les seves demostracions. Això per una banda. Per una altra banda tenim la ludoteca, que són jocs, més de 150 jocs d'Abacus, de la pròpia botiga, que posem a disposició de les famílies. Una proposta que ha agradat a petits i grans i que ja s'està consolidant a Mollet. A més, es tracta d'una bona ocasió per descobrir nous llocs. La companyia Ferro ha portat a Mollet la seva obra infantil, La flauta màgica al teatre de Can Gomà. Nens i nenes han pogut conèixer la història d'Antamino, un jove príncep que cau en mans de la malvada reina de la nit, que l'enredarà per anar a buscar la seva filla Pamina, ajudant del jove caçador d'ocell real, Papageno. Per a l'aventura, la reina de la nit regalarà a Tamino un objecte màgic d'incalculable valor, la flauta màgica, un muntatge molt visual que ha aconseguit transportar els més menuts a un món ple de fantasia. Obrim ara plana esportiva i, Albert, avui ho fem parlant de karate. Més concretament de les 10 medalles que ha aconseguit el Club Karate Montornès. I de les 10 medalles, 5 han estat d'or, 1 ha estat de plata i 4 de bronze. Sens dubte, un Club Karate Montornès que segueix sent tot un referent. Judit Anguera ha estat una de les esportistes més destacades del Campionat de Catalunya de Karate. La montornesenca ha pujat en dues ocasions al graó més alt del podi. Els ors els ha obtingut a la categoria cadet en la modalitat de kata i de combat de menys de 54 quilos. Estic molt contenta, anava amb moltes ganes després d'haver fet la final de la Lliga Nacional fa 2 setmanes i la veritat que anava amb opcions de 2 copes i van ser les 2 ors. Un altre karateca que ha fet un gran paper en el campionat català ha estat Isaac López, que també ha signat un doblet. En el seu cas ha estat en la categoria júnior. En la modalitat de kata s'ha fet amb l'or i en combat de menys de 55 quilos ha signat una plata. Sí, anava amb moltes ganes, la veritat, però sí, em van sortir molt bé i la final vaig estar bastant satisfet i bueno, al final vaig poder quedar campió. Qui s'ha fet amb l'or en la categoria de combat júnior de menys de 55 quilos ha estat un altre integrant del Montornès. Es tracta d'Axel Herrera. Bueno, lo primero de todo, siempre es complicado conseguir el logro de campeón de Cataluña, pero llevo entrenando muchos años, todos los días, con mucho esfuerzo y constancia, y al final, pues, a pesar de todo, me salió bien.
i Lluna Herrera tampoc ha fallat a la cita. El seu bon treball l'ha portat a obtenir el primer lloc en combat júnior de menys de 48 quilos. Va estar bastant bé, jo em vaig veure bastant bé tant quan vaig fer kata com quan vaig fer combat i la veritat que bastant bé, el resultat també es veu tot, l'esforç que es fa cada dia a l'hora d'entrenar. El reguitzell de medalles en combat han seguit amb el tercer lloc de Leire Martínez, en júnior de menys de 59 quilos i Iker Caminada amb menys de 61 quilos. Per ser la meva primera vegada júnior, pues, bastant bé. Em vaig veure bé, només que en el primer combat pues, podria haver aconseguit alguna cosa més. I en kata han acabat tercera Mara Hernández en júnior i Pablo Fuentes en cadet. Fue muy bien, me sentí bien y además hizo un podio. ¿Qué más? En total, el Club Karate Montornès ha sumat 10 medalles en el Campionat de Catalunya que mantenen a l'entitat com un referent. Molt sovint els homes i dones del temps se'ns compara amb una mena de metges o metgesses, en aquest cas, atmosfèriques. Hola, què tal? De fet, mirem com està el pacient, l'atmosfera, i li fem un pronòstic. De medicina real en sabem més aviat poquet, però sí que per la nostra experiència podem dir-vos que els propers dies hi haurà més malestar general, més nerviosisme, per exemple, o mal de caps, migranyes. Tot això vindrà donat perquè hi haurà diferències de la pressió atmosfèrica. Aniran arribant pertorbacions que faran baixar la pressió, després la tornaran a fer pujar. Això és el que se li diu la meteorosensibilitat. Apa, ja teniu una paraula doncs, per ensenyar-li algun concurs de televisió. Aquestes pertorbacions, que algunes ja la tenim a les portes. De moment, aquesta que és molt estètica, és molt maca, que s'ha format a l'oest de la península Ibèrica i on es veu perfectament el seu ull. És aquesta banda més negra, que sembla un ull d'un huracà, que no ho és pas, que tenim aparcada a l'oest de Galícia, en aquest cas. Quan veieu un tipus d'imatge com aquesta, amb aquests núvols així, recargolats, i amb línies negres que són molt marcades, ens està indicant que aquestes pertorbacions són actives. I a més, s'han d'anar movent cap a la nostra zona. Per tant, els propers dies anirem tenint aquesta disbauxa de tipus de temps. Aquesta mateixa nit i matinada, també demà al matí, ja tindrem pluja. No a tot arreu. Ja ens agradaria, però de moment no hi haurà temporal d'aigua. Sí que anirà plovent i amb ganes, fins i tot, però de forma local, al Prepirineu de Lleida, aproximadament entre els dos Pallars, l'Alt Urgell i també l'Alta Ribagorça. Demà al matí algun ruixat s'escaparà a les comarques de Tarragona i fins a l'àrea de Barcelona, ruixats ja molt més fugaços, isolats, ràpids i sense gaire esma, i demà al matí fins i tot amb més clarianes a les comarques de Girona. Demà al matí no farà la fresca d'aquest matí. Demà a la tarda, de fresca gens ni mica, ni gota. El que farà és pujar la temperatura. Mireu, a Girona o Barcelona, demà a la tarda 27 graus a l'ombra, o 25 en el cas de Tarragona i de Lleida. Demà al matí, com dèiem, amb aquests núvols abundants, demà a la tarda es trencarà amb força. Demà a la tarda el que farà sobretot és vent, un vent de garbí a moltes comarques i que farà que hi hagi mala mar, compte a la Costa Brava. I el dijous i el divendres, un altre canvi de situació, que sobretot el més fort vindrà la matinada de dijous a divendres. Per tant, aquí, si hi hagués un mapa de nit, tot ple de pluges. El dijous ja en tindrem algunes de pluges, sobretot a les comarques de Ponent. Compte la nit, perquè farà molt de vent a la costa. I el divendres aquesta pertorbació marxarà, però quedarà un temps insegur, amb algun ruixat i, sobretot, amb molta més fresca. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Marc Candela, alcalde de Martorelles, és el nou president del Consorci del Parc de la Serralada Litoral. Durant els pròxims 4 anys, Candela és el màxim responsable d'aquest ens i es fixa dos reptes. Materialitzar el procés per ampliar el parc i dignificar les entrades a la Serralada Litoral, sobretot des del Vallès. Avui és el Dia Mundial per l'Erradicació de la Pobresa. Al nostre territori hi ha entitats que treballen amb aquest objectiu i per això dia rere dia ajuden a les persones que més ho necessiten. Un exemple és la tasca que fan des de Creu Roja de Mollet, Baix Vallès. I avui a l'informatiu hem conegut quin és el procés de reciclatge que segueixen els taps que es dipositen als quatre corts de Mollet. Hem vist qui s'encarrega de recollir-los, portar-los a reciclar i què se'n fa amb els diners que aconsegueixen. Uns corts que ja han donat els primers fruits dels que diferents centres estan beneficiant.
I avui en esports hem parlat del Club Karate Montornès, que ha aconseguit 10 medalles en la darrera edició del Campionat de Catalunya. 5 d'aquestes medalles han estat d'or, n'hi ha hagut una de plata i ha obtingut 4 bronzes. D'entre els participants destaca Isaac López, que ha sumat un or i una plata, però sobretot Judit Anguera, que s'ha fet amb 2 ors. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu, però, que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornarem demà a l'hora de sempre, una vegada més. Moltes gràcies per la vostra confiança i que tingueu una molt bona nit.